Sant Joan espera que l'Agència Catalana de l'Aigua avanci les obres d'ampliació de la depuradora municipal per desconnectar la que actualment dona servei al polígon de Calgat. L'ACA ja ha anunciat que ampliarà aquesta estació en la propera dècada i des del consistori s'ha demanat concreció i que es pugui fer quan abans millor. Un cop això passi i s'ampliï la municipal per atendre aquesta demanda, es deixaria de fer servir la que actualment hi ha al polígon sud i que gestiona directament l'Ajuntament. El cost de fer aquesta connexió, segons els fons municipals, és de 100.000 euros i permetria un estalvi anual de 25.000, que són els costos actuals de manteniment. De fet, ja previst en aquest pla d'inversions una actuació a la nostra depuradora municipal, en el sentit d'ampliar-la perquè pugui atendre demandes futures, tant de la zona residencial com d'industrial. També hem de pensar que la tenim connectada al polígon nou de Lleudet i que aquest, a la mesura que vagi creixent, tindrà una necessitat d'abocament d'aigües brutes i, per tant, aquesta depuradora s'ha de dimensionar. Nosaltres estem treballant amb l'ACA perquè adelanti en el temps aquesta inversió i, tan bon punt, tinguem concreció al respecte, nosaltres es podrem plantejar materialitzar aquesta inversió de 100.000 euros que suposa connectar la depuradora de Calgat amb la depuradora de Sant Joan. Des de l'oposició recorda que això implicaria bombejar aigua riu amunt, però Roquer assegura que el cost seria mínim en energia. Precisament, en el ple d'aquest mes de maig s'han tractat diferents temes econòmics i financers, uns punts que els republicans han aprofitat per tornar a mostrar preocupació pel deute i les finances municipals. No comprenem que incrementi la recaptació, incrementa el deute, i a sobre el 2022 el que es fa és una puja dels impostos principals amb els veïns i les veïnes de Sant Joan de les Abadesses. Per tant, aquesta gestió econòmica l'entenem erràtica i preocupant, perquè en lloc de reduir el deute, això no s'aconsegueix, l'equip de govern no ho aconsegueix, i el que fa a sobre és recaptar més en concepte d'impostos. Per tant, hem mostrat el nostre desacord amb aquesta situació econòmica que actualment té Sant Joan de les Abadesses. El ple de Sant Joan també ha aprovat els dies festius de l'any que ve, el 2023. Seran els dies 12 i 13 de setembre.